Jo crec que vacunar és una cosa més que imprescindible. Ens ha servit per erradicar malalties gravíssimes, ens ha servit per moltíssimes coses i, per tant, ha de formar part de la pràctica habitual de tots els pares en l'exercici de la seva responsabilitat sobre els fills. És veritat, doncs, que hi ha una determinada corrent de gent que diu que les vacunes no serveixen per res, cosa que no és veritat, que jo al meu fill no l'he vacunat i no li ha passat res. Bueno, a la història està ple de que gent ben informada i que, per tant, han pres la decisió en criteri de no vacunar, a vegades han passat situacions greus i situacions molt complicades. Per tant, jo estic absolutament d'acord en fer totes les campanyes que facin falta per conscienciar tothom de que els nens s'han de vacunar. La posició aquesta de dir-li, si no, no el deixarem anar a una escola bressol, la trobo una mica massa dura. Però, de totes maneres, recollim la seva proposta de convocar una reunió, de parlar-ne directament, i el que hem de fer és, sobretot, educació, educació i educació, i que tots els pares sàpiguen que vacunar és absolutament imprescindible per protegir la vida del teu fill, però que, a més, si no vacunes, estàs generant un problema de salut pública i poses en risc la vida i l'estat de salut d'altres nens. I, per tant, farem aquesta reunió i anirem parlant i ja acabarem de veure en quina és la decisió que s'ha de prendre.